Bé, doncs jo soc la Mar Camacho, com Paco ha dit el Jesús, doncs ara mateix estic treballant a la universitat, soc professora de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat Rovira i Virgili, però la meva trajectòria no ha estat sempre vinculada a la universitat i a mi sempre m'agrada abans de començar a exposar doncs, allò que una mica a dir-vos, doncs, explicar una mica d'allà on vinc, perquè després també permet entendre doncs, el tipus de reflexions que puc fer o la mirada que puc donar des de diferents perspectives. Jo vaig començar l'educació secundària, vaig estar com uns 10 anys a l'aula donant classes d'anglès i alemany. I darrerament, des de l'any 2006-2007, el meu objecte de treball ha estat sempre això que es coneix com el mobile learning, no? Que és l'aprenentatge basat en l'ús dels dispositius mòbils. Jo quan vaig començar a treballar en aquest tema gairebé no teníem ni mòbils d'aquests com els que tenim ara. Per tant, ja fa uns quants anys que la meva activitat es centra en això i sobretot sempre amb l'objectiu de millorar els processos d'ensenyament i aprenentatge, d'aportar el meu coneixement, sigui molt sigui poc, als meus estudiants a la facultat, perquè són els futurs mestres, ja que ells són doncs, amb qui nosaltres deixem els nostres fills a les seves mans, no? Suposo que aquí hi haurem els docents a la sala i penso que és una enorme responsabilitat tant per nosaltres que ens dediquem a la seva educació com després la tasca docent que han de fer ells a les aules. Que fa molts anys, l'altre dia vaig trobar un article de feia 20 anys, la primera vegada que vaig sortir en un diari que posava, jo deia, internet revolucionarà l'ensenyament, no? 20 anys després, internet segueix revolucionant l'ensenyament, però hem avançat tant com 20 anys, no? Ens han passat 20 anys pel costat, pel davant, i realment aquesta presència de la tecnologia és significativa dins les nostres aules. Una mica aquest és el punt de partida de la meva reflexió i també volia dir-vos que la tecnologia ha estat sempre present en tot el meu desenvolupament professional. O sigui, jo he anat creixent professionalment sempre acompanyada de la tecnologia que anava apareixent. Una mica l'aportació que jo volia fer-vos avui era oferir-vos una panoràmica des de diferents també perspectives, una visió doncs, més internacional, una altra més propera, no? Perquè nosaltres som on som, tenim el que tenim, tenim la tecnologia que tenim a l'abast i tenim els recursos que tenim i de vegades doncs ara la setmana vinent comença la Mobile Learning la Mobile Conference, no? I clar, estem totalment abrumats per tots aquests temes nous, no tan moderns, d'intel·ligència artificial, d'internet de les coses, tot això que sona tot molt bé, però després les realitats nostres són unes altres, no? El que tenim nosaltres a la classe, els alumnes nostres, els estudiants, tot això, vull dir, estem una mica allunyats de tot això, però malgrat tot cal saber cap on van els trets, cal saber, cal estar assabentats de què diuen, o sigui, què ens diuen els informes que s'estan generant en el món de la tecnologia i l'educació i cal estar doncs, a l'aguait sobretot de tot allò que passa al nostre voltant. No? La tecnologia avança moltíssim, nosaltres no podem avançar tant, ens ho deia el Jesús, no podem avançar tant, però sí que hem de ser coneixedors almenys de què hi ha, de què ens pot aportar, sobretot a les nostres realitats, i veure com nosaltres doncs, podem fer un bon ús, un ús significatiu del que tenim al nostre abast. No? Llavors, doncs bé, per començar, he començat fent una petita definició, descripció no? del que coneixem com la societat del coneixement, és aquesta societat apropiar-se de i utilitzar el coneixement per aprendre les necessitats de desenvolupament i construir el seu propi futur. Compartint la creació i transferència de coneixement a l'eina de la societat pel seu propi benefici. Darrerament, o potser no ho sé de fer com aquest darrer mig any, un any, d'un any cap aquí, s'està parlant moltíssim de la robotització, de l'automatització, de com els robots suplantaran a les persones d'aquí no gaire, de com des de les institucions d'educació hem de preparar els futurs professionals, no? Els professionals del futur que viuran en aquests contextos on hi haurà tants robots, on molts processos ja estaran mecanitzats
organitzats, i llavors, doncs, clar, què farem amb tota aquesta gent, no? Que no tindrà... No com els hem de formar nosaltres, no? Quina és la nostra responsabilitat, com hem de fer-ho tot això. Llavors, doncs, clar, es parla d'aquesta gran necessitat, i és una necessitat compartida, que surten les grans institucions educatives mundials, totes elles generen informes any darrere any, en el que parlen de la necessitat d'adquirir aquestes habilitats, aquests skills, que es parla d'habilitats o competències per ser capaços de sobreviure o viure o conviure dins aquesta societat tan canviant, marcada per molts i molts avenços tecnològics, els que no podem moltes vegades atrapar, però que sí que realment aquesta necessitat de formació en habilitats, doncs sí que sembla que sigui una tònica molt comuna si tenim en consideració doncs, diferents d'aquestes institucions. Aquí ja ho veieu, que aquí es demanarà, no? Tal com ens diu, que es necessitarà un tipus d'educació basada en aquestes capacitats i aquestes habilitats que hauran de tenir aquests futurs treballadors i treballadores per tal de donar resposta a les necessitats de la societat actual, no? També de futur. Altra és, doncs, tant a mida que tot aquest machine learning, no, que també és un altre concepte que es va sentint prou sovint en els darrers temps, no? Diuen que l'única forma que diferenciarà els humans de les persones i allà on hem de formar nosaltres, en tots aquests nois i noies, és en l'adquisició d'aquestes habilitats toves, no? Tot allò que una màquina mai podrà fer. Llavors, doncs, bueno, aquí un exemple d'una nena doncs, que saluda el robot. Al Japó, per exemple, a Singapur ja hi ha exemples de classes on doncs, sí que es compta amb l'ajuda dels robots per dur a terme determinades tasques. No? Però bueno, la paraula màgica, la paraula que està de moda és aquesta paraula de les habilitats, no? Els skills. Sí, és el que anem anant sentint. I quan parlem d'aquest tipus d'habilitats, quan parlem dels soft skills, dels hard skills, de molt tipus de competències, parlem de diferents formes, de diferents processos que tenen a veure amb totes aquelles habilitats que fan que són habilitats habitualment que són transversals, que permeten doncs, noves formes de pensar, la creativitat, el pensament crític, la resolució de problemes, la capacitat de prendre decisions i per aprendre també. També incorporen noves formes de treballar, la comunicació, noves formes de comunicar-nos, òbviament. Després parlarem de ja com la tecnologia interfereix en tots aquests processos, però òbviament nosaltres no ens comuniquem ni ens relacionem com ho fèiem abans quan no teníem tecnologia. No? Llavors, tota aquesta habilitat de saber-nos comunicar, de saber-nos moure, de saber utilitzar el mòbil si el necessitem, però també de deixar-lo quan no el necessitem, no? Connectar-nos a algun lloc si realment allí fa falta, si hi ha un valor afegit. Vull dir, un dels meus punts al llarg de la meva intervenció, i és una de les principals idees que m'agradaria deixar palesa, és aquesta, no? Utilitzarem sempre la tecnologia quan aquesta ens aporti un valor afegit amb allò que estem fent. No es tracta aquí sempre d'utilitzar la tecnologia substituint altres formes de fer, però sí que és obvi que la tecnologia té un potencial enorme, té un potencial i cada vegada més, no? Perquè podem fer moltes coses que abans realment no podíem, però sempre cal fer-ne un ús doncs, amb molt sentit comú i sempre que ens aporti aquell valor afegit que a nosaltres ens interessi i que ens aporti, sobretot en els nostres contextos. Llavors, a banda d'això, doncs, també aquestes habilitats doncs, també se centren en l'utilització d'eines per treballar, no? pel nostre dia a dia, l'ús de les tecnologies i per extensió doncs, hi ha tot el desenvolupament d'aquesta competència informacional, com accedim a la informació, com convertim aquesta informació en coneixement, no nosaltres, primer nosaltres, però després els nostres estudiants, no? Com fem que tota aquesta massiva informació a la que tenim accés dia rere dia, com la gestionem, no? Això sí que és una competència molt important amb la que hem de ser capaços nosaltres de conviure i també
formar i de compartir amb els nostres estudiants, no? I finalment, habilitats per viure, això també és una tendència, habilitats per viure en el món, la ciutadania, la vida personal, la responsabilitat social, tota aquesta part de conscienciació del que significa incorporar la tecnologia a les nostres vides, quins impactes té en tot allò que ens rodeja, quines dimensions ètiques, per exemple, i de responsabilitat social, doncs té determinat ús de determinada tecnologia. Parlaríem, doncs, és un tema amplíssim, acotar una intervenció en 3/4 d'hora, cal fer un exercici important de síntesi, perquè realment aquí ens en podem anar a discutir sobre això des de molts angles i des de moltes perspectives, però la incorporació d'aquesta dimensió de responsabilitat, no? Quina responsabilitat de l'ètica, etcètera, etcètera, s'està considerant moltíssim i ho veureu després amb algun exemple d'algun informe que posarem. I parlant d'informes, aquí en tenim uns quants i una altra pantalla que ve a continuació, perquè veieu realment, doncs, tot el que s'està generant en els darrers temps. Tots aquests informes que surten aquí són d'aquests anys, del 17, n'hi ha algun del 16, però bàsicament tots ells, des de diferents països, des de diferents institucions, aquí tenim informes de la UNESCO, de la Unió Europea, el primer de tots, el taronja, és un informe de l'Open University, un altre de la UNESCO, Horizon Report i OCDE al final. Tots ells coincideixen, i aquesta següent pàgina també són plans d'acció per incorporar la tecnologia a l'educació, tots ells coincideixen amb aquesta necessitat de replantejar l'educació des d'una perspectiva que entén que l'educació, que l'ensenyament, que l'aprenentatge ha de basar-se en l'adquisició d'aquestes habilitats, per viure en el segle XXI, per viure, que ja hi vivim ara, no? Sempre parlem de viure al segle XXI i ja estem vivint ara. Totes aquestes habilitats transversals, de saber viure, de saber conviure, d'aprendre a aprendre, de ser, de saber ser, de saber gestionar-me el meu aprenentatge, de saber-me gestionar jo com ciutadà responsable en un món que canvia, de saber-me adaptar a feines que potser encara no existeixen. Els nois i noies ara que s'estan preparant per entrar a la universitat, probablement quan surtin hi haurà un tipus de feina, ja sabeu, no? Aquests vídeos que sempre surten, no? Estem preparant els nois i noies de futurs per feines que encara no sabem quines seran, no tenim les carreres adaptades amb aquestes futures feines, per tant tenim moltíssima feina, tota la gent que ens dediquem tots els que vivim al voltant de l'educació, no? des de les nostres diferents feines, realment se'ns planteja un panorama complicat, complicat de saber gestionar, però aquests nois i noies que pugen, que van anant creixent, molts d'ells que ja han nascut acompanyats de la tecnologia, doncs amb ells encara també se'ls planteja el repte encara més gran, no? I cal ser-ne coneixedors i cal estar a l'aguait sense ser tremendistes ni molt menys, perquè realment a banda de tot el que estem parlant hi ha tot un panorama. Aquí es veu en una foto mateix, aquesta foto d'aquí de l'esquerra, no? Per exemple, veiem aquí uns estudiants de medicina que estan veient una imatge, un holograma, una imatge en tres dimensions, no? Que reprodueix un cos humà, no? Doncs tots aquests avenços també ens faciliten i ens facilitaran les nostres feines, ens facilitaran l'accés al coneixement. No té res a veure això amb el que amb com estudiàvem nosaltres, no? Quan anàvem a l'escola, no? Amb els llibres, que només hi havia llibres i no hi havia res més. Que no apreníem també, i tant si apreníem. El que passa que ara es pot aprendre també d'altres maneres i cal tenir-les en compte. Una mica aquesta és l'idea. Finalment, volia mencionar aquest informe que va sortir ara a finals de mes de desembre. Està publicat el 14 de desembre del 2017 de la Unió Europea. És un pla d'acció també per la
Digital Education Action Plan per l'educació digital de la ciutadania europea i ens parla i ens dona aquestes dades tan importants, tan interessants. El 90% de les feines del futur necessitaran, demandaran habilitats digitals, coneixement digital. El 44% dels europeus, les europees, no tenen competències bàsiques digitals. Menys d'un 20% de professionals que es dediquen a la tecnologia són dones i més de 48.000 escoles encara no disposen de connexió de banda ampla, per tant no tenen possibilitats de connexió. I finalment l'he assenyalat aquí perquè és aquest concepte del que us parlava, de digital well-being, el benestar digital, sentir-se bé amb tot allò que ens trobem, amb totes aquestes qüestions que us deia abans, aquestes qüestions ètiques, la ciberseguretat, aquí entren moltíssims conceptes molt interessants, però ens diu, el nostre benestar digital està amenaçat per la manca d'informació. Abans dèiem, el Jesús deia les fake news, com sabem nosaltres allò que veiem si és veritat? Ho veiem ara mateix amb la situació política que estem vivint, que estem abrumats per tantes, ens venen tantes i tantes notícies des de diferents llocs que al final ben bé tu no saps què pensar, doncs tot aquest saber bellugar-se, saber moure's tranquil·lament i còmodament, doncs també és un dels objectius d'aquest pla d'acció. Tenint en compte sempre aquest concepte de la ciberseguretat que cada vegada serà més present en el nostre dia a dia, perquè també l'hem de tenir en compte, i després totes aquestes qüestions que tenen a veure amb la privacitat de les dades i després també, òbviament, el big data i com gestionem tota aquesta enorme quantitat de dades per les nostres vides, però també per afavorir, per veure com es pot afavorir l'aprenentatge. A la Xina, per exemple, es fa molt ús de les dades dels estudiants, dels nens i les nenes xineses, perquè els tenen totalment controlats. Tot i ser un país tan i tan gran, tenen amb una precisió suïssa, podríem dir, accés a tots els expedients de tots els nens, saben els nens com van, on van, ja segons el seu rendiment, doncs ja els vehiculen perquè duguin a terme determinats tipus d'estudis, etcètera. Vull dir que també és una cosa que anirem sentint al llarg d'aquests mesos, anys que venen. Per tant, en aquest context, la nova missió de les institucions educatives, aquí podríem dir les escoles, els centres de secundària, les universitats, les entitats que es dediquen a gestionar formació, les empreses mateixes, ha de ser preparar els nens per preparar nens, nois, noies, les persones per treballar en feines que no existeixen, per resoldre problemes que encara no són aparents, utilitzant tecnologies que encara estan per inventar. Això vol dir equipar-los, i aquí ve la part aquesta important, amb la capacitat d'aplicar i tornar a aplicar el coneixement de formes innovadores, totes aquestes habilitats amb les que hem d'ajudar a nosaltres a que vagin creixent, que es permetin incorporar-se en un món laboral complex. I aquesta és la tasca que tenim, jo penso, la més important. Finalment, parlar d'això està molt parlat, però sí que volia mencionar-ho, del concepte aquest dels nadius digitals, que són tots els nois i noies, els nens i nenes que ja han nascut i han crescut acompanyats de la tecnologia i que realment no han conegut el món sense tecnologia. Per tant, nosaltres en aquest sentit jo penso que som privilegiats perquè tots hem pogut veure, sabem com era abans, sabem com és ara, però jo crec que només conèixer una part també fa que ens perdem l'altra part, que també és prou interessant. Llavors, tenir en compte això, que sí que són nois i noies que són nadius digitals, perquè així es va acunyar el nom en el seu moment, però des de dir que són nadius digitals fins a considerar que són competentment digitals, doncs hi ha una distància bastant important. Són nadius digitals, òbviament, són competents digitals. Un nen que està tot el dia enganxat al mòbil és competent digital? No ho sabem, no, probablement no. Per què? Perquè deixa de fer moltes altres coses i realment
cal educar també en l'ús d'aquest de la tecnologia i cal doncs, sobretot doncs, promoure molt aquest sentit comú del que jo parlava abans. No? Exemples de nadius digitals, doncs, bueno, doncs podria ser aquest, no? Del nen que li diu a la seva mare que l'ha acceptat com a amiga al Facebook, que li ha enviat un petó pel Twitter i que li ha dedicat el vídeo al YouTube pel dia de la mare, no? I la té allà davant. Doncs, bueno, seria un exemple així una mica exagerat, però bé. En aquest sentit, i al respecte d'això, hi ha un llibre que es va publicar també l'any passat, o no sé si l'any passat o finals de l'altre, d'una professora de Harvard que parla justament d'això. Si algú li interessa, és una lectura interessant. Ella parla doncs, de riscs i també de recompenses de, respecte a l'ús aquest de l'internet de anytime, anywhere, no? En qualsevol moment i en qualsevol lloc, que és una mica el que ens aporta tota aquesta tecnologia, també la part de dispositius mòbils, els mobile, el mobile, tot el que envolta el mobile sempre va relacionat amb aquest concepte de anytime, anywhere, no? Com l'anunci del Martini, si us en recordeu d'aquell anunci que hi havia fa molts anys, doncs és això, no? Això és el mobile. Tots aquests canvis, totes aquestes necessitats també fan que calgui repensar doncs, els models que tenim a les escoles, no? Que tenim als centres educatius, les metodologies, el disseny dels espais d'ensenyament i aprenentatge. També és una cosa que se'n va parlant repetidament, però realment tenim les aules que teníem abans. No sí que s'estan començant a fer canvis, sobretot aquest tema del disseny dels espais d'ensenyament i aprenentatge. Sí que s'estan començant a... Hi ha alguns centres que s'estan atrevint més. No? Ara també doncs, tenim iniciatives com l'Escola Nova 21 o d'altres, doncs on realment s'està incidint molt en aquesta necessitat de canviar. Però, a banda d'això, doncs, sembla que jo sempre poso aquella, quan he posat aquella diapositiva abans, no, de el 80%, el 40% estem aquí, això és d'ara. Per tant, tenim encara moltíssima gent per alfabetitzar, moltíssima... som aquí, no som a l'internet de les coses que faràs així, s'obrirà la porta i tancaràs el llum i no sé què. No, som aquí. Llavors, doncs, encara ens falta molta cosa a fer. El replantejament aquest del disseny dels espais és una cosa i després doncs, les metodologies de l'aula també. No? La primera d'elles passaria per entendre que l'ensenyament, que l'aprenentatge, que el procés d'aprenentatge no necessàriament ha de tenir lloc dintre de les quatre parets d'una aula. Avui en dia podem aprendre a qualsevol moment i en qualsevol lloc, que sempre és aquest, en qualsevol moment, en qualsevol lloc. L'aprenentatge surt fora de l'aula, surt fora, obrim la porta, la tecnologia ens permet visitar qualsevol museu del món, ens permet conèixer mitjançant vídeos meravellosos que tenim a l'abast, llocs als que nosaltres probablement mai podrem accedir, no? L'espai mateix. I tot això fa replantejar doncs, com nosaltres hem de treballar dins l'aula, no? Cal entendre doncs, que com aquests nois aquí estan aprenent fora de l'aula, es pot fer amb tecnologia, també es pot fer sense, però tot això fa replantejar els models metodològics que tenen lloc dins els centres educatius. Els canvis en el rol de l'alumne al professorat, la personalització de l'aprenentatge, que també és un concepte molt interessant, que també permet la tecnologia. Cada alumne pot responsabilitzar-se més i cada vegada més. Per què? Perquè quan un té una necessitat, doncs des de casa seva agafa, es connecta i on se'n van a buscar informació els nois i noies joves quan no saben alguna cosa on van? Al YouTube, van a buscar vídeo, a buscar-se un vídeo, es miren un tutorial, alguns d'ells ja, segons, això també va per generacions, ara els altres, els que venen darrere, són més d'Instagram, però molta gent se'n va, molts nois i noies, els que nosaltres a la facultat fan primer 18-19 anys, doncs aquests se'n van tots al YouTube a buscar els videotutorials de tot i a més que hi ha videotutorials de tot i més, no? Si no, doncs què tenim? Doncs tenim els MOOC, aquests cursos massius que ofereixen universitats prestigioses d'arreu del món, els que nosaltres ens podem inscriure des de casa nostra tranquil·lament, no ens fa falta matricular-nos ni pagar dinerals per accedir al coneixement. Per tant, aquesta democratització del coneixement també ha fet que realment avui dia qui no aprengui és perquè no vol aprendre.
perquè la tecnologia sí que ens porta el coneixement a casa nostra, fins i tot a la nostra butxaca, perquè des d'un mòbil podem accedir a qualsevol contingut i si sabem on anar-los a buscar, aquests continguts n'hi ha que són de molt bona qualitat. Aquest és un altre dels punts, no? Aquell valor afegit i sempre la necessitat d'anar a buscar recursos oberts, si poden ser, però també de qualitat. I saber destriar, que això ja forma part d'aquesta competència, no? De ser crítics amb allò que ens trobem, de saber on nosaltres hem d'anar a localitzar allò que necessitem en cada determinat moment. I això, clar, això costa molt d'adquirir-ho. Només s'adquireix doncs, fent-ho i també amb un bon acompanyament. Altre punt que també fa que haguem de replantejar-nos és aquestes escoles pels estudiants del segle XXI, aquest informe de l'OCDE, que centra el focus en tres pilars, com veieu, que ja surten al mateix títol. Escoles pels estudiants del segle XXI, que se centren en strong leaders, amb un lideratge potent, per tant, uns equips directius potents, en professorat confident vol dir segur de si mateix, amb un professorat realment empoderat i després en aproximacions innovadores, amb la innovació aquí present per tal de dur a terme canvis. Ja deixarem una estona, al final tenim una part de comentaris i tot això, però si algú vol dir alguna cosa, òbviament podeu interrompre. I finalment, un altre concepte que també volia mencionar, que té a veure amb aquell benestar digital, del que parlava aquell informe que acaba de sortir ara mateix, és aquesta concepció de la identitat digital, aquesta necessitat de fer que les nostres noies siguin prou conscients, siguin molt conscients de tota aquesta informació que fan anar per internet quan envien fotos, que això doncs, ja s'està treballant molt des de les escoles i això, però realment no n'hi ha mai prou. Per tant, aquest concepte d'identitat digital, que és allò que projectem de nosaltres mateixos quan nosaltres parlem a les xarxes, quan ens comuniquem, quan pengem imatges, quan les enviem, quan etiquetem, quan fem tota aquesta gestió d'aquesta informació, doncs, si realment som conscients que tots tenim aquesta identitat digital, nosaltres a vegades treballem aquest tema, no, jo no tinc cap identitat, no tinc una identitat digital, no? Si no n'ets conscient, no n'has de ser. Per tant, doncs, aquest concepte també explorar-lo tenir-lo en compte, no? I llavors ja centrats una mica més en les tendències d'educació, pròpiament dites. Me n'he anat a buscar una cosa així com molt... Com que la setmana vinent és la setmana mobile i tot això, i ens agrada tant fer servir aquestes paraules així que sonen molt i que són molt punteres i molt novedoses, doncs bueno. Aquí hi ha una cosa que es diu Technology Radar del World Government Summit, que el que fa és ensenyar, és tota una rodona gran, això aquí a l'adreça us podeu connectar per, si us voleu distreure una mica, perquè realment és molt espectacular. I el que fa aquest Technology Radar és identificar de diferents àrees 150 tecnologies emergents en educació, logística, mobilitat, salut, amb diferents escenaris d'impacte i també amb dates d'impacte. Això és per anar-se'n molt. I aquí he fet gran la pantalla de, no sé si ho veieu gaire, la pantalla d'educació que l'he girada i veieu que parla ja d'intel·ligència artificial, de comunicació neuronal, d'amagatzament de dades digitals per ADN, clar, això igual estem parlant de tecnologies, edició de la memòria, de realitat mixta... Tot això clar, són termes que nosaltres... Una classe, classes de sentits... Clar, això igual doncs, són tecnologies que tindran impacte l'any... Igual posa el 2040 i tot això, però realment, si volem saber anar molt enllà, doncs jo penso que això és un molt enllà. Després del molt enllà, podem baixar una miqueta més i ens n'anem al Horizon Report. Que aquest Horizon Report suposo que algú l'ha sentit parlar mai. Són uns informes que es generen una vegada a l'any, cada any,
i el que fan són determinar aquelles tecnologies que tindran un impacte a l'educació. N'hi ha per educació superior, n'hi ha per educació secundària, n'hi ha per educació primària i són d'àmbit mundial. Llavors es fan en diferents països, amb la col·laboració de diferents institucions. Per tant, una mica el que ens diuen és cap allà on aniran els trets. Això és més proper. Jo que treballo amb l'ús dels mòbils, que realment he parlat molt poquet avui dels mòbils, que és el meu tema, però l'any 2008 o així, amb un Horizon Report d'aquests, ja va sortir que els mòbils serien una tecnologia d'impacte al cap de 3, 5 anys i així ha estat, no? Quan no teníem tants mòbils ni els mòbils que tenim ara, però sí que ja es va... Jo per això m'agrada utilitzar aquests informes perquè em sembla doncs, que tenen una credibilitat. A banda que darrere d'ells doncs, hi ha grans consorcis i interessos diversos també. Però bueno, jo penso que és bastant proper i penso que doncs, bueno, ens dona una idea de cap on també doncs, cap on van les coses. I aquí, com veieu, 2017, 18, 19, 20, 21, del 17 al 21, perquè és l'informe del 2017, a curt termini, doncs, dissenys de blended learning, que és cap on, doncs, bueno, sabeu, el blended learning, no? Són aquestes modalitats de formació que incorporen la formació presencial amb la formació virtual. Per tant, doncs, el que es fa ara ja amb els màsters i amb els cursos de formació i tot això, la metodologia que s'utilitza sempre és una metodologia blended, no? on es barregen els dos formats, no? La presencialitat, que també de vegades ens agrada i és important, més tota la part de virtualitat, que ens permet, doncs, però com avui la gent, les persones que no han vingut presencialment, però ens estan seguint des de casa. No? Avui seria un exemple de conferència no? De la primera i esperem que no sigui l'última, no? Que sigui la primera de moltes, en la que es combina doncs, aquesta possibilitat de ser present i també de ser present però des d'un altre lloc físic. No? Això abans no podíem fer-ho, ara ho podem fer. Doncs això és un benefici, és una gran oportunitat que tenim. No? Segona tendència dels aprenentatges col·laboratius. A mig plaç, un focus important que va anant creixent sobre la monitorització i aquest mesurar l'aprenentatge. Per què hem de mesurar? Per què hem de monitoritzar? Per què hem d'avaluar els aprenentatges? Perquè llavors només podem avançar si tenim tot allò que fem documentat, avaluat. Això és una pràctica que aquí, per exemple, a Catalunya, s'han dut a terme moltíssimes accions des de fa molts anys ja, en tecnologia o en altres àmbits. I com que no hem documentat mai els processos, no tenim aquí una cultura de documentar. I com que no hem documentat les coses, doncs de vegades no hem pogut avançar per aquesta manca de no tenir els resultats. O sigui, aquí s'han fet moltíssimes... molts programes molt bons i com que no hem pogut, a partir de les dades, doncs no hem pogut tenir uns resultats concloents, no hem pogut impulsar canvis, no hem pogut canviar directrius, per exemple. No? Llavors, hi ha països que sí que tenen una tradició més d'aquesta cultura de l'avaluació, d'aquesta cultura de monitoritzar, no? De veure, fem això i segons com vagi doncs, canviarem i si no, doncs tornarem enrere i si no, i ara ja s'identifica com una tendència. No? Per tant, recalcar també aquesta necessitat de monitoritzar tot allò que fins i tot nosaltres en els nostres àmbits que poden ser més petits. Monitoritzar allò que fem, avaluar-ho i també compartir-ho. No? Perquè si no ho compartim, doncs tampoc podem donar a conèixer allò que fem. No? Allò que també beneficia moltes vegades d'allò que altres companys estan fent. Aquell fa això, vaig a mirar-ho, m'interessa... pregunto, no sé, també compartiu. I a mi moltes vegades em diuen, no, és que el que jo faig no és interessant. Bueno. Tot és interessant. Compartim-ho, parlem-ne i tots hem començat en algun moment pensant que no, allò que fèiem no era interessant, però resulta doncs, que si anem anant compartint, si anem anant sobretot treballant amb xarxa, no? Que també és un altre dels grans punts que sortiran al final, doncs es poden fer grans coses.
Després tenim doncs, aquest redisseny dels, dels espais d'ensenyament i aprenentatge, que hem dit també un àmbit de moda. No només aquest punt no només incorpora les aules tal qual, no? Sinó que també pot parlar d'un entorn virtual, un món 3D, com espai per l'ensenyament i per l'aprenentatge. Eh? Com redissenyem, com aquests espais s'adequen al món en què estem vivint i també faciliten l'aprenentatge. D'acord? O sigui, més enllà de tirar les parets d'un centre, perquè ara també ja sembla que sigui de moda, tirar parets en els centres, perquè ara hem de tenir totes les classes, tots els espais que hi ha. De vegades no fa falta tenir tot el centre que sigui un espai diàleg, també necessitem alguna aula petita, no? I tot això sempre en mesura, en sentit comú i sobretot doncs, tenint en compte les necessitats de cada centre. I finalment, doncs, avançament d'aquestes cultures de la innovació i aproximacions més de deeper learning, que això aquí ja entra doncs, tota la part aquesta de machine learning, del big data i tot això, que això ja són paraules que nosaltres estem molt allunyats encara de tot això. Torno a recuperar aquella idea d'abans de el 80% tenim això, el 40% encara no sé què, per tant, nosaltres estem aquí. La realitat del que nosaltres tenim en els nostres a les nostres aules no és aquesta, no és la de que demà ens puguem plantejar començar a incorporar la intel·ligència artificial a la classe del dimarts a la tarda, no? Però sí que podem fer, sí que podem veure com la tecnologia ens facilita i ens pot apropar doncs, cada vegada més a uns contextos doncs, més adequats al món en què vivim, no? Però sempre dins les nostres necessitats. D'acord. Això era per educació superior, però ja podem passar. I llavors, finalment, un altre i l'últim report que acaba de sortir també ara fa poc de la Open University, que ens parla de ells, els equips anglesos tenen una forma de treballar una mica diferent dels grans consorcis i el que fan ells, diu, ells sempre emeten la Open University sempre emet un informe d'aquests tots els anys i ells diuen que ells no volen marcar cap tendència, però ells identifiquen alguns trets, alguns rasgues i tot això i llavors els anomenen. Mai s'atreveixen a dir que siguin tendències, ells parlen de pedagogia innovadora. Però sí que també veureu que coincideixen algunes d'aquests termes amb el que sortia abans en l'Horizon Report. No? I ells parlen de Space Learning, que és la neurociència, o sigui l'impacte de la neurociència en el procés educatiu, la neuroeducació, que també se'n parla molt, també es fan moltes conferències darrerament, congressos i tot això. Els learners making science, no? A tota aquesta part de science, technology, matemàtiques, que són ciències, tecnologia, matemàtiques i enginyeria, l'àrea d'enginyeria, open source, no? L'utilització dels recursos oberts. Llavors, ja entren en tota aquesta part de l'empatia intergrupal, aquesta construcció d'aquest coneixement humanístic, que és allò que dèiem també al començament. I llavors doncs, una altra cosa que sí que és tendència i que sí que és important, que és el immersive learning, no? Que és aquest aprenentatge immersiu. Un exemple seria, per exemple, l'utilització de les ulleres. Aquestes ulleres doncs, que són algunes d'elles molt cares i d'altres doncs, que no són tant, però sí que és la utilització d'aquests mons immersius, clar, tu et poses les ulleres d'aquestes, el que passa que no estan a l'abast de tothom, per visitar, per exemple, l'interior d'un cos humà, per navegar doncs, al fons del mar, per entrar en una cova de fa no sé quants milions d'anys, per tot això, clar, com això no hi ha res. Però doncs, bueno, això en podem tenir unes perquè ens les deixen i no sé què, però clar, això realment no està a la realitat de les aules del nostre dia a dia. Però sí saber que doncs, suposo que cada vegada ho seran més, no? I seran més present. Aquest aprenentatge immersiu, aquest és important. Els altres doncs, també ho són
I després l'altra, que és aquesta, la tercera, començant per baix, tota aquesta, la importància del Big Data, no? D'aquestes grans masses i masses de dades que ben utilitzades doncs, ens poden donar moltes directrius sobre cap on tirar, no? També hi ha tot un altre aspecte doncs, ètic, aquí doncs, hi ha tota la part aquesta de la privacitat de les dades, de què podem dir, què no podem dir, fins on podem donar o no podem donar i tot això. Però això a nosaltres doncs, ja se'ns escapa una mica. No? Ja per parlar una mica de... Vaig tard? I acabo, eh? 2 minuts. Per parlar una mica del que jo faig, perquè des d'aquella visió més internacional, baixant una mica fins al dia a dia, explicar-vos en 2 moments doncs, el que nosaltres doncs, intentem treballar quan treballem amb els nostres estudiants. No? Aquest concepte del mobile learning, que és aquest ús dels dispositius mòbils a l'educació, que el que fan és això. No? Mobile learning, a mi m'agrada utilitzar sempre aquesta definició, que diu que es tracta d'aprendre o d'entendre i saber utilitzar la nostra vida quotidiana com un gran espai d'aprenentatge, d'una banda, i després doncs, veure alguns productes que fan els estudiants de Facultat de Ciències d'Educació, els que tenim nosaltres, doncs, que generen ja continguts, no només amb uns formats tradicionals, formats textuals, sinó que ja estan utilitzant per fer projectes, perquè després... puguin fer-ho després una vegada acabin la seva formació inicial i siguin ja en els centres educatius, doncs també puguin fer-ho servir amb els seus estudiants, no? Doncs utilització de hologrames, tot això ho fan els alumnes de primer, vull dir que no és gens difícil, ells s'hi posen i sempre sorprenen. A quart, per exemple, fan coses com aquesta, que ja dissenyen alguna aplicació i ja dissenyen doncs, allò que dèiem de l'aprenentatge immersiu. No? Aquest és un material que van dissenyar uns alumnes per després ser treballat amb unes ulleres d'aquestes de Google, que són aquestes que valien $7. No? Això ja són coses que tenim molt més properes i molt més, o 7 euros, que les tenim com més properes. No? I després algun projecte doncs, d'utilització de mòbil, sobretot per la millora de la comunicació, la comunicació també una gran competència d'aquestes transversals, la comunicació en totes les seves dimensions, la comunicació oral i també doncs, la vinculació aquesta del món de la universitat amb el dia a dia dels centres educatius, que també pensem que és important. Això és un projecte que es diu MobileCom, que es basa en la col·laboració i la millora de la comunicació interpersonal mitjançant l'ús dels dispositius mòbils per afavorir aquesta expressió oral d'alumnes d'escoles de complexitat alta. I després, doncs, ja per acabar, ja cap a 5 idees bàsiques que intenten resumir des de les nostres realitats a sempre, tenint en compte totes aquestes direccions que ens estan indicant des de molts llocs, no? que això va cap allà o va cap on va, però nosaltres doncs, bueno, jo penso que anem cap a un tipus d'aprenentatge que cada vegada serà més híbrid i flexible, aquestes modalitats que dèiem que s'interrelacionen tantíssim, no? Aquesta seria una. La segona seria aquests nous escenaris que s'obren davant nostre per l'aprenentatge. No ens fa falta estar dins una aula, sinó que nosaltres podem aprendre des de qualsevol lloc i en qualsevol moment, i on l'estudiant sempre, l'estudiant o l'adult, el ciutadà o la persona, realment pot personar el seu aprenentatge. Jo ara ja vaig a buscar aquell curs que fan d'allà, perquè el combino amb això, no sé què, i sé on anar-ho a buscar, i tot això a mi conforma doncs, tota la meva xarxa, que és el que a mi em funciona. No? Una educació basada en habilitats, òbviament, amb habilitats sobretot de habilitats, les digitals són importants, les comunicatives també, les de viure en un món canviant també, les de capacitat crítica també, etc etc. On es fomenti aquesta cultura de la innovació, de l'avaluació,
i també, d'altra banda, es fomenti el talent i la creativitat i que tothom pugui expressar-se al màxim. I finalment, on la tecnologia i el paper de la tecnologia sigui aquest concepte que es diu seamless, que també es parla molt de seamless learning, que és aquest aprenentatge en el qual es fa servir la tecnologia, però la tecnologia es fa servir d'una forma com sense voler, no? O sigui, jo ara estic fent una tasca, l'estic fent a un ordinador, però després agafaré un mòbil i després em connecto amb no sé què i no me'n vaig adonant de què estic fent servir perquè és seamless, no? Vull dir, no té importància. El que té importància és el que estem aprenent. La tecnologia va canviant segons el que nosaltres anem necessitant, però no li donem importància a la tecnologia, perquè la tecnologia no deixa de ser un mitjà, no és un fi, no? No és el nostre fi, és un mitjà que ens ajuda a aconseguir doncs, uns determinats objectius. Sempre tenir clar els objectius que vulguem aconseguir. No? I finalment, ja per acabar, l'educació és una cosa de tots i cal anar junts per tirar endavant. I moltíssimes gràcies per la vostra atenció.